Anem a fer més panellets, que per aquests no cobren tant. Sí? Imagineu? Allà. Ja puc fer molt gran. Mira, mira. El superpanellet. Aviam. Anem a posar-lo per aquí. Pam. A la proposta d'aquest any en el Festival de Cultura Inquieta he presentat una performance artística en realitat virtual en la qual actuaré de manera col·laborativa amb els assistents a la sala. En aquest cas han sigut els nens i les nenes de Collsospina que han vingut a donar-nos aquesta estona creativa compartida amb el marc de la castanyada, el Halloween i aquests temes que tant ens poden divertir. I bé, han sortit coses molt interessants que espero que pugueu veure ben aviat. Ben embenada, no? Aviam. Sobretot que no se li vegi res. Aviam. I ara li faltaria la cara, no? Bueno, a part de... Sí, són com les vetes que li surten del llit. Li falten els ulls, oi? Clar. Bueno, no sé si tenen molta boca, no, les mòmies? Què? Només tenen ulls, oi? Doncs a mi sempre m'ha interessat la relació entre art i tecnologia i veure com aquesta tecnologia ens dona altres opcions i altres possibilitats d'explorar nous mons i nous territoris per desplegar creativitat, art i tot el que això deriva, no? Incloses les reflexions sobre el propi suport de l'obra, no? En aquest cas la realitat virtual. És molt efímera i és un espai completament creat per algú i això és quelcom que sempre m'ha tret molt. Veieu que comença a brillar per dintre? Anem a fer un vampir. Com fem un vampir? Com són els vampirs? Dents afilades. I estan morenos? No,
mica, que semblava que tingués una mica d'entrades, He triat la realitat virtual en aquesta actuació perquè, com que em van dir que n'hi haurien infants, doncs m'ha semblat molt adient utilitzar realitat virtual, perquè també respon a una crida que tenim de la nostra infància quan ens enfrontem o ens relacionem amb aquests espais virtuals. Per una banda, n'hi ha tota la part de fantasia, d'imaginació, de creació, una llibertat absoluta a l'hora de fer aquest món i, de fet, doncs, també és interessant que el tema hagi sigut quelcom molt fantasiós, perquè quan som petits no sabem distingir el que és real del que no ho és, i és a través de la nostra experiència en cada un dels entorns aquests tan immersius que ens anem conformant una idea del que és la nostra realitat. Llavors, això mateix m'ha semblat molt interessant perquè d'aquesta manera es pot fer aquesta reflexió, encara que sigui d'una manera molt vivencial. Els nens i les nenes veuen monstres o veuen fantasmes i veuen mòmies i saben automàticament que és quelcom inventat, però quan ho experimenten i ho veuen a dintre d'aquest entorn immersiu, com en la part així més participativa, doncs es queden sobtats, no? Es queden colpits i molt impregnats de la sensació que els hi dona. I això també fa que quan nosaltres estem en un entorn així tan immersiu ens plantegem conductes i pensaments que a lo millor, com que no ens hi podem trobar en la realitat de debò, ens ajuden a repensar la nostra realitat i les nostres creences. Què, tenim una bruixa? Doncs molt bé. On la posarem? Aquesta la posem per aquí? Aviam, aquí. Què més ens falta ara, aquí? Sí, o si no, si voleu, ara faig efectes. Ara li poso efectes, vale? I ja d'allò. Molt bé, doncs aviam. Efectes. Mira, per aquí ficarem uns de colors així, verds. Aviam, focs. La realitat virtual sempre serà virtual i no serà real.
la nostra realitat transcorre amb els àtoms, no? I encara que a nivell humà de desenvolupament com a persona i com a persona creadora, com tots ho som, la realitat virtual ens ofereix un espai que nosaltres podem sentir-nos com els amos de l'univers i crear mons del no-res i fer que semblin doncs, reals perquè els podem percebre i podem sentir i ens podem desenvolupar en ells. Tot això, quan ens traiem les ulleres i sortim d'aquests mons immersius, doncs ens tornem a trobar amb que som persones humanes mortals. I per tant aquesta dicotomia que tenim és quelcom amb el que haurem de navegar en els propers anys com a civilització. Mòmia, la bruixa i tot. Vale? Molt bé. No hi ha res, pots passar. Una mica més. Doncs com a societat ens trobem uns reptes meravellosos que haurem de saber superar en els propers anys, si no mesos, perquè d'alguna manera sempre n'hi ha veus que diuen que la realitat virtual té una part perversa important perquè podria ser com la caixa de Skinner perfecta. La caixa de Skinner és aquell entorn on els nostres comportaments com a animals, no? Doncs poden ser estudiats i llavors com a tal la realitat virtual és un sistema tancat que ens enfronta a determinades situacions a les quals nosaltres responem, no? I interactuem amb elles. Ara bé, de la mateixa manera que té aquest component que pot ser molt terrible per algunes mentalitats utilitzat de determinada manera, també té un altre vessant, que és que ens permet tot aquest desbordament de creativitat i de possibilitats a l'hora de fer plantejaments de nous mons, no? I de ficar-hi bellesa a la vida. I per tant, jo crec que, com diuen Jaron Lanier, que és un dels mestres i de fet un dels pares de la realitat virtual, és com si tinguéssim l'art de Jerónimos el Bosco barrejat amb Bach i amb la xocolata. Una barreja fantàstica per ser explorada.